El Perelló viurà el 12 d'octubre la tercera festa de la Crestada que organitza a Melmúria. Una jornada festiva de caire familiar que s'iniciarà a les instal·lacions del Centre d'Interpretació Apícola i que inclou la visita a les arnes per realitzar la Crestada vestits d'apicultors. La Crestada és l'acció que té els apicultors d'extraure la mel de les arnes, les arnes, les caixes d'abelles, els rus, els bucs, depèn de quines són estiguin de Catalunya es diu d'un nom, en castellà diríem una colmena. No? L'acció de traure la mel d'allí es diu crestar, per això, aquesta paraula nosaltres la volem potenciar al màxim possible perquè és la paraula que nosaltres sempre hem tingut per dir l'acció de treure la mel. La novetat enguany és que els visitants podran degustar les mels amb valor afegit que han estat premiades amb el millor producte biocultura 2016. La jornada acabarà amb un dinar en algun dels sis restaurants adherits a un menú amb la mel com a protagonista. La inscripció es pot realitzar a través de la web melmuria.com o al telèfon 977 49 0034.